L'Ajuntament t'informa. Un amic s'ha quedat sense feina i tota la colla l'estem ajudant. A mi m'ha tocat ensobrar currículums. Saps que l'Ajuntament a través de Barcelona Activa et pot ajudar a trobar feina? Pots consultar-ho a bsn.cat/treball. És veritat. Hi ha activitats de formació, orientació professional, accés a ofertes de feina i tècnics que t'assessoren en tot el procés. Això està molt bé. Òscar, on vas? A apuntar-me un curs que he vist. És que la sortida és cap a l'altra banda. És ben clar que necessito orientació. Ajuntament de Barcelona.